El nostre grup se centra en els tumors gastrointestinals superiors, bàsicament el tumor de pàncreas, el tumor de la via biliar i els tumors gastroesofàgics. Tots ells tenen en comú que són tumors amb molt mal pronòstic i amb poques opcions de tractament. Ens enfrontem amb reptes com l'heterogeneïtat dels diferents pacients, així com l'aparició de resistències als tractaments oncològics. Per això, la nostra experiència clínica, quirúrgica i en recerca translacional ens permetrà comprendre aquests mecanismes, així com acostar la investigació translacional als nostres pacients. Posar en comú les dades clíniques dels pacients, les seves mostres, així com els models experimentals, permetran millorar la investigació i la medicina de precisió en els tumors gastrointestinals superiors. Concretamente, generamos modelos derivados directamente de pacientes a partir de biopsias o muestras quirúrgicas. Modelos, organoides y xenoejercidos derivados de pacientes que nos permiten de estudiar y reproducir de forma muy fiel de la biología y la heterogeneidad de cada tumor. Cada modelo es un avatar de una paciente. Combinamos plataformas avatares con análisis multiomics y estudios funcionales para investigar la evolución tumoral, los mecanismos de resistencia y nuevas dianas terapéuticas. Nuestro objetivo final no es solo comprender mejor la enfermedad, sino también para acelerar el desarrollo de tratamientos más personalizados y con un impacto real en la práctica clínica. Tal com deia el doctor Baselga, l'objectiu ha de ser la cura del càncer. Aspirar a menys seria conformar-nos amb un segon premi.